Lluís, què et sembla si fem un programa? Però, a veure, Núria, si estem en directe a Televisió de Cardedeu... No, un programa de ràdio. Però com, un programa de ràdio? Jo no he fet mai ràdio. No passa res, un programa. No saps com funciona la ràdio? Una mica... D'aquí de Cardedeu, no? Com la tele, col·laboradors... Vull dir, tens alguna proposta de programa? Pues no sé, se t'acudeix a tu alguna cosa a fer? Podríem fer alguna cosa així, en plan salseo del pueblo de Cardedeu. Salseo és safreig de tota la vida. Exacte. Tot el que fem és sempre molt així informatiu, doncs pues, trenquem una mica això i anem a conèixer el que la gent ja sap i se'n parla ben poc, jo crec. I les coses que passen aquí a Cardedeu, no? Com aquesta tarda, que hi havia la Diada Castellera, que hauríem d'estar fent en directe, però per culpa del mal temps no sabem encara si es farà o no. Si es farà o no. Teníem preparat tot un desplegament per fer la Diada Castellera, però ens hem reinventat i que, on estem? Què hem vingut a fer? Pues mira, Lluís, escombrem una mica cap a casa i estem en aquest estudi provisional que s'ha fet aquí al museu sobre Ràdio Cardedeu. Què dius? Llavors, m'estàs proposant a mi i a la gent que ens mira des de casa fer un viatge del passat al present cap al futur de la ràdio de Cardedeu. Exacte, conèixer una mica com van ser els inicis i el Joan Grífols també, que va ser una de les peces claus de la ràdio Cardedeu. No sé si el coneixes. No? Realment no en tinc ni idea, eh? Vull dir, jo aprendré molt, em sembla, el programa d'avui. Saps que ahir es va inaugurar l'exposició sobre la ràdio? I això ho ha vist la gent a casa? Tu no vas venir, Lluís? No. Vale, jo tampoc, però crec que els companys sí que van venir i potser podríem saber-ne una miqueta més. M'estàs dient que podem tornar a través de la televisió a la inauguració del museu ahir? Exacte, podem reviure aquell moment, si vols. A veure, va, estiguem atents. Com diu el títol de l'exposició per Joan Grífols, Ràdio Cardedeu era una passió, un temps. Aquesta passió i tot el viscut amb ell i d'en Joan cap al poble de Cardedeu és part del que han transmès els testimonis que d'una manera ben especial han inaugurat aquesta exposició que el Museu Arxiu Tomàs Balvei acollirà fins al mes de setembre. I durant una bona temporada, durant un temps, anar a la ràdio de Cardedeu era com anar a la ràdio del Grífols. No? Era com un món paral·lel, allò. Entraves allà, era com una altra dimensió i, de fet, no era només una ràdio, sinó que era això, com un museu. El retrat d'uns anys que ens han permès configurar el Cardedeu d'ara. Aquells joves, peluts i descarats, que volien canviar-ho tot. Per mi el Joan tenia l'atractiu de les persones que saben gaudir de la vida. I aquestes persones, no sé per què, jo penso que són sempre molt atractives i tens ganes d'anar-los al darrere com si fossin el flautista de Hamelin, no? Era una persona amb idees progressistes, coses que ja moltes d'elles s'han dit. Fantàstiques, un somiador. A ell tot li semblava possible dins del seu àmbit. I quan una cosa se li posava al cap, per boja que fos o que pogués semblar, la duia a terme. I el naixement de la ràdio. Perquè amb ell va néixer la ràdio i jo estic convençut que sense ell no hagués nascut la televisió. Aquest projecte ha sigut fruit de l'ajuda de molta gent implicada, des de la família, amics, experts i companys de Ràdio Televisió Cardedeu. L'exposició ha estat comissariada gràcies, o s'ha pogut fer gràcies al comissariat de la família Grífols per un cantó, per a tots els professionals i amics que han col·laborat i que han treballat amb la Ràdio Televisió Cardedeu i també, molt especialment, a un col·leccionista, un gran expert en col·leccionisme de ràdios i micròfons, però també alhora molt amic d'en Joan Grífols, que és en Jaume Terricabres. L'exposició consta de diversos espais, un dedicat als inicis i a la història de la radiodifusió de Cardedeu, amb cartells de les nits de jazz i altres activitats derivades de la ràdio. També formen part d'aquest espai diversos àudios que acompanyen aquesta història des dels inicis de les emissions de l'emissora local. Un altre espai està dedicat a la part més personal del Joan i a la seva gran afició, les ràdios i els micròfons antics, del qual en té la col·lecció més important de Catalunya i de l'Estat espanyol, i que en aquesta exposició se'n pot veure una molt petita part representada. La col·lecció de micros és la més important que hi ha fins avui a Catalunya i a tot l'Estat espanyol. El Joan era un expert en això, i la col·lecció de ràdios doncs, també era de les més nombroses que hi havia, tant en peces com en qualitat. L'altre espai que trobem és la reproducció d'un estudi de ràdio antic amb aparells que encara es troben en funcionament i que permeten reproduir allò que en Joan va crear. I gràcies als de la ràdio de Cardedeu, a tot aquest personal realment esplèndid que tenen,
que ens han ajudat a muntar aquest espai de ràdio, de radiofonia, que veureu al final, i que a més està pensat i està preparat perquè es pugui fer alguna audició en directe. A més es podrà veure un documental amb testimonis i imatges històriques que Televisió Cardedeu ha editat en memòria del que va ser un dels impulsors d'aquest mitjà comunitari i que fa d'escola per al món audiovisual. Per completar la inauguració s'ha fet un petit concert tribut a Joan Grífols amb les cançons que més li agradaven a càrrec de Germán Magrano, Xavier Fort i Jordi López. On estem? Doncs mira, estem a la porta del museu i a casa ja hem vist com va ser aquesta inauguració de l'exposició i han pogut veure que es parlava del Joan Grífols. Pels que esteu a casa i no sabeu qui va ser, que va ser un dels fundadors de la ràdio i també un gran col·leccionista de ràdios, dijous vam fer una entrevista amb la Maria Planes, que és sòcia de la tele, que tothom coneix. Entrevista al PDT, que podeu veure a YouTube. Ja sabeu que ens podeu connectar per xarxes, a Facebook, a Twitter, i tenim el canal de YouTube on podeu tornar a veure les emissions, les notícies com la que acabeu de veure de la inauguració, i el PDT, que va conduir la nostra companya Núria, parlant amb la Maria Planes. Exacte, allà vam parlar una mica sobre els inicis de la ràdio, sobre qui va ser Joan Grífols, com es finançava en aquell moment. I ara, si et sembla, Lluís, anem a entrar a veure aquesta exposició. Entrem? Entrem. Va, anem cap a dins. A veure... Passo jo primer. Exacte, passeu, passeu. Passa'm el... Doncs estem aquí, al que seria la recepció del museu. I amb qui estem? Amb la Karen. I la Karen, quins són els horaris de visita del museu? El museu obre de dimarts a dissabte de 10 a 2 i de 4 a 7 i els diumenges i festius de 10 a 2. I els dilluns no festius també obrim. I el que ens importa a casa, la pela. Quant ens costa entrar a veure l'exposició de Grífols? La Grífols és gratuïta per tot qui la vulgui visitar. Apunteu, coste zero. L'exposició temporal, en aquest cas. Les exposicions permanents tenen un cost de l'entrada general de 2 €, la reduïda a 1 € i llavors hi ha diferents descomptes. Doncs moltes gràcies, Karen. No et molestem, que tu estàs treballant. Gràcies. I seguim amb el programa. I entrem a l'exposició, que per això hem vingut. I aquesta exposició l'han ajudat a crear dues persones que estan amb nosaltres, Núria, que són Mateu i en Joan. Joan, vine, sí, que acabem els quatre a pantalla. Sí, passo així per davant, malament passat, i em poso al costat del Joan. Com deia el Lluís, tenim aquí dues de les persones que han fet possible aquesta exposició, el Mateu com a soci de la tele i de la ràdio, i el Joan com a tècnic del museu d'aquí. Total muntatge. Ara parlarem una mica, però comencem primer amb els inicis de l'exposició. Com es va crear la idea de... Anem a exposar el que va ser la ràdio fa un temps i tot el Joan Grífols, la seva col·lecció, etc. Bé, això jo al 100% no t'ho sabria dir perquè jo m'he encarregat més de la part més actual, de la part més recent. Però jo sé que ràdios i micròfons i tota aquesta col·lecció i discos de vinil i, en fi, ja no són ni ràdios ni micros, sinó també... documents escrits, no? Tot això són coses que estaven guardades doncs, en cases de familiars de Joan Grífols i clar, no només cal situar temporalment la ràdio, sinó que també ajuden a situar el context del moment tot els, doncs, com hem dit, com es veuen aquí, tota mena de cartells, tota mena de llibrets, tota mena de discos de vinil, la música del moment, tot això ajuda a situar l'època en què es vivia en el moment que Joan Grífols i tota la colla van voler engegar la ràdio i després la televisió. I jo crec que és el que intenta, sobretot, fer aquesta primera sala, no? Situar temporalment l'època en què es va viure aquest moment. Ha sigut una feina d'organitzar tot això o no? Són moltes reunions i molta preparació. Hi ha hagut molta gent implicada i al final hi ha uns textos que s'han de redactar, hi ha molta informació que s'han escanejat molts cartells i tot això s'ha anat fent, potser hi ha feina que s'ha començat a fer des de l'estiu, però últimament aquestes últimes setmanes s'ha fet com un intensiu, no? I ens hem anat reunint aquí al museu. A mi també em van enredar, i al principi no hi havia de ser, però em van enredar i al final he acabat anant-hi, i sobretot aquesta última setmana, que ens hem posat a saco. I entenc que el Joan us ha ajudat en aquest muntatge, Lluís, no sé si... Sí,
per part del museu, o sigui, com te n'han demanat a tu, Joan? Jo sóc treballador, evidentment, del museu i, òbviament, tota la gent que treballem en el museu doncs, estem implicats amb el projecte, així com també doncs, gent de fora, d'entitats i d'això que han col·laborat. Doncs portem tres setmanes, o durant tres setmanes hem estat doncs, treballant aquí pràcticament amb el que convingués, bàsicament tema de pintura, fusteria, la part logística, que és una part important, evidentment aquí s'han tingut que moure moltes coses, posar, treure... Posa'm algun exemple, què hem posat, què hem tret, què no, has des creat? De, no, des de, no, no, aviam, per exemple, des de les peanes que aguanten qualsevol... Com aquestes, sí, si ens apartem, aquí tenim... Podem... És buscar-li una mica també... Apart la micro. Sí, és buscar-li una mica la part estètica, no? Una miqueta, sobretot també jugant amb la llum, que és una de les coses, un dels factors que també juguem nosaltres, amb el factor de la llum, no? Així com, tal com dic, que hem fet pintura, hem fet logística, s'ha fet una mica de tot, la part final doncs, ha sigut la part d'il·luminació de tot això, d'aquest projecte. No? I bueno, resumint, bàsicament ha sigut una mica això, no? Durant tres setmanes treballant aquí, doncs... I per curiositat, quina peça t'agrada més i quina peça... Tranquil, jo porto un micro. Quina peça t'agrada més i quina peça ha estat la més complicada de col·locar? Aviam... en general m'agrada tot. La peça més difícil de col·locar probablement et diria les ràdios, perquè ha sigut era buscar-li una miqueta l'estètica, les més grans amb un costat, les petites, era una miqueta jugar amb això, no? Que des del punt de vista visual doncs, bueno, que tingués un aspecte que estigués bé. No? En general m'agrada tot, realment ha quedat fantàstic, vull dir, penso que ahir es va fer la inauguració i la gent realment va quedar realment impressionada en fi, de com ha quedat això. Parlaves de les ràdios, ajuntem-nos amb la Núria i el Mateu, parlaves de les ràdios les veurem més endavant al llarg del programa i jo, Mateu, per tu, alguna de les peces favorites, alguna imatge, alguna cosa que t'agradi? Home, jo m'ha cridat molt l'atenció moltes coses d'aquesta exposició, però com a material em fa molta gràcia, clar, m'agraden molt els discos de vinil, però com a algo més de la ràdio em crida molt el primer emissor, que el tenim just allà, i la seva clau, que de fet molts dels excol·laboradors recorden el clauer aquest, que el clauer és una ràdio, vull dir, pesa, el clauer és, de fet és una maquineta de fer punta en un llapis. Però és un primer emissor que s'encenia com s'encén el cotxe. I tot això encenia un grup electrogen que, de fet, es feia molt soroll i era la manera de saber si estaven emetent o no. A vegades es veu que encenien o se n'oblidaven, començaven a fer el programa i després se n'adonaven que no havien girat la clau. I escolteu, abans parlàvem de safareig, no? Exacte, però nova pregunta primer. Hem començat el programa allà en els estudis aquests de ràdio que hem fet ficticis aquí al museu. Què és el que hi ha a la paret? Vull dir, què vol simular o és real que abans era així? La paret, crec que ell pot dir la feinada. No, aviam, la paret és una mica, el que es buscava era insonoritzar una miqueta i buscar l'acústica que fos l'adequada per a aquest petit estudi d'allà, si no m'equivoco, em sembla que era així. Bueno, sí, feina sí, perquè si sí, heu vist que són unes ueres que s'han hagut d'anar col·locant a la paret, enganxant una al costat de l'altra, i bueno, això ens ha portat feina. Però bueno, suposo que ve a simular bastant bé el que eren els estudis d'aquella doncs, època. Abans d'acostar-te no semblaven ueres, vull dir, dic, ai, quan ens hem acostat de vostres. No sé de quan era la comanda. No ho recordo, sé que hi havia dues caixes. Bueno, però... si voleu, indaguem d'aquí una estona, a veure si podem treure la dada. Jo us deia, una mica de safareig. Algú dels dos va conèixer Grífols? No. No? Jo no. I Mateu? Jo sí. Jo vaig conèixer un dia que entrevistaven a la meva mare perquè dirigeix la biblioteca. Però series així. Era així. De fet, era quan estàvem fent el trasllat de la biblioteca que la gent de 5 de 10, que són els del NAS, la van voler entrevistar. Per tant... I recordes alguna cosa d'ell o què? Sí, jo, evidentment. És que, de fet, jo em vaig quedar amb ell a l'estudi, al control tècnic. I ell ja era com que em volia enredar a veure si em podia posar a la ràdio. Em deia, què t'agrada això, eh? Mira, mira, mira com sona això. T'agradaria fer algun programa?
T'agradaria fer un programa de música? Tens una mica d'experiència, però per la resta que no el coneixem, a part de ser un... O sigui, doncs això, de muntar aquest petit imperi, ajudar a muntar aquest petit imperi Ràdio Televisió de Cardedeu, era persona, era família i era amic. I tenim un recull de declaracions de gent que va viure al seu voltant perquè conegueu una mica més de prop la persona i no aquella persona de ràdio. Aquest reconeixement, no? Era el líder indiscutible. I en qualsevol projecte nou i projecte innovador, com era en aquell moment la ràdio, i després va ser la tele, i tens una persona que ho lidera, jo crec que se li ha de donar molt mèrit. I se li ha de reconèixer aquesta capacitat que tenia d'aglutinar, malgrat moltes vegades les diferències i discussions que hi havia, suposo que com en tots els projectes. Sense aquesta gent que posa el clau a la paret per penjar l'americana cau a terra. I això sol passar molt desapercebut, perquè sembla molt senzill. En aquest cas, era molt complexa. I ell, jo no recordo ni que se'n vantés, ni que hi fes conya d'així a favor d'ell, més aviat intentava sempre com fugir del foco. Allà on hi havia un foco, ell no hi era. Ell anava per darrere i allò funcionava. Sempre estava darrere. Sempre estava darrere. Estava darrere. Sí. Era el líder, però sempre estava darrere. Un líder en silenci, podríem dir. Una persona molt discreta, però alhora amb molta trempera, que sabia d'una manera molt, molt discreta i molt amorosa, si tu vols, inculcar-nos, jo que era petit, que tenia 100 anys, el que era un servei públic i com estimar un mitjà de comunicació i com estimar el poble. Que era una persona boníssima, era un home boníssim. No tenia malícia, almenys per la gent jove, la gent que s'estimava la ràdio, aquells a qui ell havia incorporat aquest projecte, ostres, ens cuidava moltíssim a tots. Era molt seu, era molt seu. Era el Joan i anava a la seva bola. Sí, no. Tenia els seus projectes, les seves històries. Era una persona que era capaç de calar-te, et calava la primera de canvi. Sabia perfectament a tu què t'havia de dir, com t'havia de dir, com t'havia de demanar. No tenies un no. O sigui, ja t'havia venut la moto, te l'havia venut com tu la volies. Senzillament, a cadascú, cadascú en el seu tarannà, sabia perfectament com t'havia de vendre la moto. Era un personatge, bueno, que sabia perfectament el que podia aconseguir de tu, sí. I llavors, entre tot, pues, bueno, ell muntava, ho deixava anar i sempre estava per la part de darrere, però movia els fils, Ell movia els fils del que hi havia allà. T'ensabonava i dius, collons, el que vaig fent i per què ho he fet? Dius, per què serà això? La seva personalitat no la va desvetllar mai. Ens coneixíem, però no ens havíem conegut mai, penso jo, Parlo per mi, parlàvem, però mai traspuava qui era el Joan, Sempre molt reservat, molt íntim, molt seu. El Joan Grífols era un seductor. Jo el recordo com una persona molt seductora, perquè s'apassionava molt amb les coses. I també, si tanco els ulls, recordo un somriure amb un bigoti. Joan, per què portes bigoti? Jo et diria que en Joan portava bigoti per amagar-se al darrere. I would find a way. Per amagar-se darrere el bigoti. I és quasi com qui s'amaga darrere la ràdio, no? Ara ens esteu veient en aquest entorn radiofònic, però la ràdio té aquell punt d'amagar-se darrere de les ones. I, bueno, veieu la Núria, però la Núria ara està acompanyada de l'Ariadna. Sí, aquí. I què et passa? No estàs còmoda ara? No estic còmoda, no m'agrada gens ser la persona aquí entrevistant, però bueno, crec que gràcies a l'Ariadna ens en sortirem. Aquí, sempre, sempre aquí. Bueno, i és que hem vist imatges que podeu recuperar. Si mireu el reportatge al canal de YouTube o en remissions a la Televisió de Cardedeu sobre Joan Grífols, és un reportatge molt més extens que us parlarà de la història de la ràdio, de la persona i de com es va formar
tot aquest petit imperi en el que col·laborem tots nosaltres. Recordar que està fet per la Norma Lebrero, que és companya també d'aquí de Ràdio Televisió Cardedeu, i que això, el que deies, que el podran tornar a veure, sempre que vulguin. Vostè ara és entrevistada. És veritat, és veritat. I és que del passat de la ràdio passem al present, i al present sou vosaltres, sou de les persones que han estat fent ràdio aquest 2017-2018. Yes, en diferents formes. Què ho ha estat fent a la ràdio? A veure, jo puntualitzo. Present és l'Ariadna, jo no, però... Bueno, l'estiu passat. Va ser l'estiu. Exacte. I bueno, també tenim la idea d'engegar un nou projecte a partir del setembre, un magazín, de donar-li una mica de vidilla als matins de la ràdio. Exacte. Ens ve molt de gust, però encara això està en stand-by. I també pues, tenim la idea de retomar, fer informatius per ràdio, però encara no. Però qui porta el present actual és l'Ariadna. I l'Ariadna fa... O sigui, que em preguntin a mi, sí. Jo em trec el mort de sobre. Exacte. Així, vinga. L'Ariadna, que l'hem tret del control de realització, hem posat el Mateu i t'hem agafat a tu ara. L'Ariadna col·labora a la tarda des de la ràdio de Cardedeu. I què fas? Com funciona la tarda? A veure, la tarda forma part de la xarxa de televisions locals, que ve a ser, com diu el nom, una xarxa on hi ha diferents televisions i ràdios que són com nosaltres, és a dir, emeten a un nivell local, i entre les emissores de ràdio van decidir fer un programa diari totes les tardes, d'aquí el nom de la tarda, o sigui, trencar-se el cap, tampoc. En fi, no, però bueno, bé, és maco, arriba. Total, que cada tarda de dilluns a divendres es fa de 4 a 7 aquest programa, i hi ha una ràdio que agafa com el rol de seu central, que en aquest cas és Ràdio Arenys, sí, Ràdio Arenys, i la resta som ràdios col·laboradores. O sigui, funcionem com el reporter que surt a la tele, de TV3, per exemple, que diu, connectem amb París, pues, el mateix, però a nivell local. I que, Lluís, em permets fer-li una pregunta? Fes, no? Va, vale. Sí. O sigui, tu abans de fer això de la tarda ja estaves a la tele com a sòcia. Vull dir, tu vas entrar primer a la tele o vas entrar a ràdio, televisió o només a la televisió? Quan vas entrar com a... Jo vaig entrar primer fa sis, aquest juliol, a la tele, perquè realment m'interessava més el món tele, per saber si la meva vocació era ser periodista o no. I res, ja ha sigut ara. És el primer projecte que fas a ràdio. M'he estrenat amb el projecte de la tarda a la ràdio. O sigui, mai a la vida ho havia fet, però és que ni jo mateixa havia anat a parlar com a entrevistada o com a... I ara que has començat, t'agrada i creus que voldràs fer més coses? Bueno, sí, farem el magazín, però vull dir, creus que tu t'has perdut un tros, en plan, quan vas començar la tele, poder haver fet tele i ràdio, per exemple? A veure, és una pregunta difícil. O sigui, no, perquè realment, clar, que tampoc m'havia arribat a plantejar. O sigui, seré sincera i no m'havia picat el gusanillo, no? Sí que, per exemple, Ràdio Cardedeu sempre per Sant Isidre munta un estant i fan programes... Generalment fan l'informatiu en directe des d'allà. I sí que a partir del qui porta més la ràdio ara, que és el Miquel Bauló, i això sí que m'havia com tirat la canya en aquest sentit perquè ho provés, no? Però realment no era allò que digués, oi, m'atrau. Però un cop ho he provat, és col·loquialment dit molt guai. O sigui, perquè és com que estàs... Realment a la tele tens com la pressió de dir, uai, és que no només surt la meva veu. Exacte. O sigui, surto tot allò. Com ara mateix. Exacte, com ara encara que estem a un espai radiofònic, però... O sigui, com ara tu t'amagaries darrere el teu bigoti, també. Exacte, és totalment amagar-te darrere el teu bigoti. Ningú sap la cara que fas i si la cagues, mira, no t'associa. Podem saber què és el pròxim que faràs per la tarda? Ja tens preparat el següent que et toca o...? Bé, bueno, segurament serà un interactiu o cosa així. O sigui, generalment, jo t'acabo de dir com funciona. Vull dir, va per seccions, val? I hi ha un equip central que... bueno, hi ha una taula de propostes també, que tu proposes un tema.
I, tipus, pues, el dilluns podríem parlar sobre els influencers, que va ser un tema de la setmana passada. I tu busques algú que puguis tenir al teu abast, que pugui venir a la ràdio a parlar, i tu ho proposes a partir d'un correu i t'ho accepten o no. I això, i bueno, s'ha d'anar mirant. Em permeteu que faci una trucada? Clar. Sí. Bueno, no ho sé. Mentrestant us pregunto, com escolteu la ràdio vosaltres? El cotxe, sobretot. El cotxe. I a casa, feu servir minicadena? Si l'escolteu és al mòbil, a través d'internet? No, jo sí que feia servir minicadena. En tenim unes quantes a casa. I ma mare, sobretot. Però quan estic a casa, escolto música per Spotify, jo crec. Jo faig servir la minicadena mentre em maquillo. Però, bueno, a la dutxa. No, sí. Si ens funciona la connexió telefònica... I aquí estem trucant, si podem preguntar. Sí. Podem fer una broma telefònica? No. Ai, doncs això és molt de programa de ràdio. Ja seria molt divertit. Vale, trucant en Jaume Terricabres, que no sé si ens escolta. Sí, home. Ah, hola. Benvingut a aquest especial que estem fent des del museu, des de dins de l'exposició de Joan Grífols, des d'aquest set, que és una imitació d'una ràdio. Exacte. Estem aquí la Núria, l'Ariadna i jo. Hola. I et trucàvem perquè sabem que ets, podríem dir, un friqui, però no d'una banda despectiva. Un friqui vol dir una persona que en sap molt sobre un tema, vull dir que... I en sap molt sobre ràdios. Ui, sí, déu-n'hi-do. És la meva passió, també. És el que amb el Joan ens semblàvem molt. Explica'ns, perquè coneixies el Joan... Vas estar a la inauguració i has ajudat aquí, a part de l'exposició? Pues sí, amb el Joan fa molts anys que ens coneixíem, compartíem les aficions, ens agradava molt la música, ens agradava molt el col·leccionisme, les ràdios i tot el que era l'electrònica antiga. Bé, ara... I llavors pues, amb ell havíem fet moltes coses, aquí a Cardedeu sobretot, i bueno, havíem compartit moltes hores junts. Ara mateix estem veient en imatges la secció que abans també parlàvem al programa. Hi ha tot un recull, una col·lecció de ràdios i micròfons. Que és, o sigui, nosaltres ens preguntàvem, hi ha ràdios des del 1920-1930 cap endavant? Ens preguntàvem quin valor té això. Bueno, a veure, valor, té molt valor històric, té molt valor sentimental... I, bueno, també té valor material, però, bueno, és el que és menys important. Llavors, de ràdios aquí n'hi han des d'abans del 1924, que és quan va néixer la ràdio aquí a Barcelona. Uh-huh. Ja s'escoltaven emissores de la Torre Eiffel de París i tot això, amb les rudimentàries galenes. Però, bueno, fa molts anys que existeix, s'han fet molts aparells, moltes marques, molta diversitat. Vull dir que, bueno, si es pogués exposar tot aquí... necessitaríem 4 o 5 museus com aquest. I tu tens la teva pròpia col·lecció de ràdios? Sí, jo tinc... El que tinc més és ràdios. El Joan el que tenia més era micros. Uh-huh. Bueno, a ell li agradava més aquest tema, per la vessant aquesta de locutor i tot això. Però, bueno, a mi també m'agraden. Tinc una petita col·lecció de micros, també. I de ràdios, doncs, potser en tinc com unes 1.500, més o menys. Ostres. Són un fotimer, és un piló... Això es diu aviat. ...de ràdios. I de totes aquestes, tens una que sigui favorita, ja sigui sentimentalment o perquè realment, històricament, té cert pes? Bueno, la que més m'agrada, la que més m'estimo, és la de casa meva, de quan jo era petit. La que havíem escoltat amb els meus pares, que sempre al vespre doncs, mira, ens posàvem allà al voltant de la ràdio, que és el que hi havia en aquella època. I bueno, allà passàvem les hores allà escoltant amb el llum apagat la ràdio, allò semblava un ritual. I és molt maco. Jo aquesta ràdio doncs, me l'estimo molt, la veritat. I aquesta afició s'ha transmès familiarment a la canalla, fills? No. Jo m'ho hi he agradat, però clar... És una cosa que ells tampoc l'han viscuda com jo. I, bueno, i com que ja sempre ho han vist a casa i sempre ens han estat una mica cansats, també. Home, el temps ha canviat, perquè encara escoltes la ràdio utilitzant peces antigues o ja ets de mòbil, ordinador, el cotxe...
bueno, tot, ho faig servir tot, o sigui, escolto molt amb l'ordinador, faig el que sigui, tinc ràdios també modernes, però la qualitat de so, la calidesa que dona una ràdio de vàlvules, això no s'ha pogut superar mai. Sí, podríem... És un so totalment diferent. Podríem dir que ets un hipster de les ràdios. Estan els que escolten els vinils per escoltar la música com s'escoltava abans i tu busques aquell caliu, aquell so de la ràdio antiga, d'aquell transistor més gastat. Sí, bueno, també això dels vinils també a mi m'agrada molt. També tinc una bona col·lecció de vinils. Ja et dic que amb el Joan ens assemblàvem molt. Inclús havíem nascut el mateix any. I, bueno, i a més, doncs, també em fabrico els amplificadors, els faig jo a la meva manera, vull dir, amb vàlvules, i ara doncs, tots els que són melòmens, o audiòfils, digue-li com vulguis, doncs, tothom va a parar amb amplis de vàlvules, perquè la calidesa que té i el que arriba a reproduir, els transistors no han pogut superar això. O sigui, el transistor ha sigut més factible perquè pesa menys, és més barat, és menys voluminós, però el que és l'amplificador de vàlvules, això és fabulós. I ja, per acabar, ara que parles del caliu, d'aquesta cosa més sentimental, un record que tinguis amb Joan Grífols? Sí, si el vols explicar, si no, un record, o què recordes d'ell? Què ens diries a aquells que no l'hem conegut com a persona? Bueno, jo amb el Joan havíem compartit moltes hores, havíem fet molts sopars junts i era una gran persona, no puc dir res més perquè vull dir, és una persona entranyable i era una persona que es feia estimar, vull dir, era una persona oberta, a més tenia un do que sabia arrossegar la gent, sabia fer coses. Ell sempre anava davant estirant del carro, però ell no volia sortir mai, eh? Ell sempre... Es quedava en segon terme, però bueno, però gràcies a ell vam poder fer moltes coses amb la ràdio. És veritat el que diuen que s'amagava darrere el bigoti? Bueno, jo crec que sí, però el que passa que a vegades també se'n enfotia una mica. Era molt punyetero. Però no, ell ho sabia fer-ho i era molt diplomàtic, vull dir, tenia do de gent. Doncs, Jaume, moltíssimes gràcies perquè hem de confessar a casa que està refredat, però ens ha fet aquest petit forat de connexió telefònica perquè no podia venir aquí amb nosaltres, que ell encantat d'estar amb nosaltres i envoltat de totes les ràdios. Sí, home, i tant, ja m'hauria agradat, però noi, estic fet una sopa. No, no. Un altre moment no us dic que no. La primavera, eh? Això. Doncs, sí, la sangre altera. T'agafem la paraula, en un altre moment ens podem reunir, tant sigui a la ràdio com a la tele, i tenim una altra xerrada. Moltes gràcies per estar amb nosaltres i pues, haver-nos explicat una mica aquesta secció del museu i aquesta vessant personal amb en Joan Grífols. Moltíssimes gràcies, Jaume. Gràcies a vosaltres. Fins la pròxima. Adéu. Ara el podries portar a la tarda. El podria portar a la tarda, totalment. Parlar de sobre qualsevol cosa, eh? Exacte. Oi, sí. I no ens escapem, perquè tu ens has explicat tot el que fas a la tarda, però la Núria va estar tot l'estiu fent una col·laboració entre tres ràdios? Sí, vam fer nosaltres, que érem Ràdio Cardedeu, després amb Ràdio Tordera, Ràdio Palafolls i, ostres, pues, Ràdio Calella. Dic, no me'n recordaré de la Mercè, sí, la Mercè Roura. I res, estava jo, estava el Mateu Camps, la Marina Rodríguez i el David Auladic, que després va ser el Jordi Casals, i entre els 4 i els 5 ens vam muntar el programa. Era un magazín... De matins era un semblant a la tarda, bueno, no, perquè allà col·laboreu moltes ràdios, sí, sí. I només érem quatre, però era pels matins, no sé, molt agraït de fer. Fem una cosa, acomiadem a l'Ariadna, perquè està fent de realitzadora, i l'hem provat un momentet perquè ens expliqués lo de la tarda, i jo segueixo parlant amb la Núria. Moment molt entranyable, eh? I farem una cosa que queda molt lleig a televisió, però que és marxar, però com és tele i ràdio... Jo no m'he de moure, no? Tu no t'has de moure. Ah, perfecte, jo deixo passar a l'Ari... Per allà? Sí, surt per aquí. Som aquí una barreja. Núria, algun moment especial d'aquest programa que fèieu, aquest magazín de matins entre totes les ràdios? Doncs mira, bueno, especial, va ser un moment una mica dur i trist, però especial per tot el que va portar com a tema ràdio. El dia dels atemptats de Barcelona, nosaltres fèiem programa, aquell dia, però com que el fèiem al matí, allò va passar a la tarda, el dia següent en fèiem,
era un divendres, si no m'equivoco era 17 d'agost, però ara no t'ho sabria dir, i ens tocava fer la tertúlia aquell dia, cada dia feia la tertúlia una ràdio, i clar, van ser els atemptats i vam dir, ostres, doncs estaria bé fer alguna cosa sobre els atemptats de Barcelona. Exacte, fer un especial sobre això. I ens van dir endavant vosaltres mateixos, i clar, aquell dia estàvem amb la Marina i el Mateu, els tres allà als estudis, m'acabàvem d'arribar i va ser com, vale, les 11, començarà l'especial, ha de durar una hora, i bueno, vam parlar amb els alcaldes dels ajuntaments, vam buscar testimonis i tota la pesca, vam fer un recull d'informació, anàvem traient dades. Va ser molt gratificant com a ràdio, ja et dic, no va ser un dia maco, però sí que com a professió va ser molt agraït de fer aquell dia el programa. I d'aquella experiència, tens més mono de fer ràdio? Sí, és el que li deia l'Ariadna. Jo sí que havia fet ràdio abans d'aquí a Ràdio Cardedeu, però tampoc em vaig quedar amb el gust de dir, ostres, vull fer més ràdio. No, al contrari. Però després de fer aquest programa i d'anar allà cada dia, i no sé, t'ho passaves molt bé tant locutant com darrere, perquè una mica amb el Mateu em va estar ensenyant com funcionava la part tècnica, res, quatre pinzellades. Però t'entren moltes ganes de fer ràdio i és això, és una mica, t'amagues entre aquelles quatre parets, pots parlar, no tens el de tenir la càmera i de dir, ostres, avui és que tinc una cara per no sortir per la tele, no. T'asseus allà i pots xerrar del que vulguis i és una mica, et deixes anar. I vull dir, és molt agraït de fer ràdio. Si no ho has provat mai, quan ho proves i ho fas una setmana seguida, ja dius, ostres, és que m'hi vull quedar. Jo no fa gaire vaig fer una miqueta de ràdio, una petita col·laboració. Aquí, a Ràdio Cardedeu. A Ràdio Cardedeu. Ah. En el que podríem dir que és el futur. Tu i jo avui estem aquí, ens hem afaitat el bigoti i ens està veient tothom en aquesta ràdio, però jo vaig fer una petita col·laboració i jo faria una altra trucada ara, que això és màgia, o sigui, el telèfon el tinc aquí. Molt passat no estem, perquè si pots fer trucades amb el teu smartphone no. A la ràdio... Aquesta és la secció del museu, que és futur. Teniu ara, ganes de fer ràdio, us podeu apropar a la tele, connectar amb nosaltres... Podeu fer tele també, no? Podeu fer tele. Les dues coses. Podeu portar un projecte, que ja veieu que és tot de gent jove, benvinguda... I que tenim moltes ganes de fer directes. Sí, i coses. El que se'ns posi endavant, la veritat. Vaig a buscar el telèfon. Si jo et parlo del futur de però la ràdio... Però abans no volies veure el programa, tenia entès jo o no? M'estic equivocant. Ah, bueno, sí, a veure, ens poden... O això després, no sé el que... Jo t'anava a preguntar, abans de posar aquestes imatges, si et parlo del futur de la ràdio, aquelles persones joves que poden estar fent ràdio... Sé qui són, però perquè a casa puguin saber de què tracta, no? Estaria bé que veiessin les imatges. Demanem que ens ho punxin. Sí, no sé, Ariadna, si ens estàs escoltant... Si ha arribat ja a la realització. Una mica de què va el programa. Mira, em sembla que ja... Aquest és el... Julià, tu de què vas? Vale, gràcies. M'encanta. Vale, doncs aquest, no sé quina càmera mirar, però no passa res. És que és un programa de ràdio... Micro, televisado. Julia. Micro. És un programa de ràdio televisado, vale? És brutal. Estamos... Televisado, que si és YouTube. Bueno, da igual. El programa número 20, comencem. No, que ho dic jo. Que ho ha de dir ell, per favor. Vale, doncs aquest és el programa número 20, fem un especial i... Comencem. Què és això? M'he quedat una mica sorda, ho he de dir, eh? Carles, l'àudio. Estàveu veient l'inici del Tremenda Fritanga, el capítol 20, vam fer un capítol especial. Ells deien programa de ràdio televisat, com el que estem fent nosaltres ara. Sí, i després el Jacob corregia la Júlia, que és el seu aniversari, així que la felicitem, que això és molt de ràdio també. Felicitats, Júlia. Felicitats, Júlia. Si ens estàs escoltant, veient o... 15 anys, perquè veieu l'edat de la gent que col·labora amb nosaltres. I... La Júlia corregia i deia, no, televisado de què? Això s'emet per YouTube. I no sé si ja el tenim a telèfon i ens escolta. Hola, Joan. Hola. Hola, guapo. Hola. Mireu,
Tenim en telèfon en Joan. No sé si estàs acompanyat d'en Jacob i la Júlia. Sí, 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 hola. D'en Jacob. Ai, Júlia, felicitats. Ai. Com, com? Felicitats a la Júlia, dèiem abans. La Júlia no està amb nosaltres, però li transmetem el missatge. Molt bé. Doncs acabem de veure les imatges de l'inici del vostre programa número 20, l'especial que veu gravar pels carrers de Cardedeu. Quina fantasia amb el Lil Uri. Correcte. Jo vaig participar en el programa número 24, que es pot veure a través de YouTube també. Amb el Carles. Amb el Carles. Molt humil. I clar, us estem anomenant el futur de la ràdio de Cardedeu. Us agrada? Caram, quin honor. Has vist? Com se us va acudir fer aquest programa? Mira, doncs la història va ser extremadament senzilla. Nosaltres, quan vam entrar a la tele, jo vaig entrar-hi a principis d'estiu. Em van dir, ei, vols fer ràdio? I jo vaig dir, sí, i tant, però va quedar la idea com mitjan stand-by. I llavors, al cap d'uns mesos, ja tirant cap a principi de curs, ens van tornar a dir, ei, voleu fer ràdio? I nosaltres vam dir, sí. Llavors vam anar a la ràdio, ens van ensenyar a fer anar a la taula de so. A mi no. A tu no, a mi sí. Ajà. I simplement ens van dir, quan voleu emetre? I jo vaig dir, dissabtes a les 10, i em van dir, vale, quan voleu, una hora, dues hores o tres hores? I vam dir, una hora, i aquí estamos. I què és el que més us agrada de fer ràdio? Què hi trobeu de diferent de fer tele? Vull dir, no sé, és el vostre espai on de disbauxa, per exemple? És que, mira, per exemple, en el meu cas, que sóc qui fa de tècnic i locutor alhora, i jefe. Sí. Diguéssim, la diferència amb la tele és que amb la tele necessitem moltíssima gent. Entre càrrecs tècnics, presentadors, convidats, necessita molta preparació. En canvi, ràdio, vull dir, ho veureu la setmana que ve. Necessitem una taula de so i quatre micròfons. Ho podem fer a qualsevol lloc i la senzillesa que ens aporta i alhora la llibertat és increïble. Exacte, la llibertat que dona la ràdio, que potser la tele és una mica més cohibit, en canvi. Tot i que la mateu per YouTube. Sí, això anàvem a dir. La matem per YouTube, cert. Una de les bases que podríem dir que sou el futur és que feu aquesta mena de ràdio televisada per YouTube, que es pot veure per xarxes socials. Quines són les vostres referències per arribar a fer això? Mira, bàsicament tenim una referència i és un programa que es diu La Vella Moderna, que fan a la cadena SER a les matinades de dilluns a dijous. I diguéssim que la Júlia i jo, en Jacob no, érem molt fans d'aquest programa. I és un programa de ràdio que, tot i que s'emet a les tantes de la matinada, el públic en cada dia a les 8 de la tarda al canal YouTube gravat amb càmeres. I llavors, tot i que fins al programa 20 no vam gravar res en vídeo, diguéssim que, sincerament, jo em vaig flipar i vaig dir, i si ho gravem en vídeo? I d'aquí ha sortit. I, Jacob, quan et va proposar el programa, de cabeza, que es diu, o sigui, vas saltar a la piscina? No recordo gaire bé, però segurament sí. Vull dir, quan en Joan em diu alguna cosa, jo vull de cabeza, sempre. I normalment, com us divideu el programa? Com feu les seccions? Com us prepareu? Espera, abans d'això, potser molta gent que ara ens estarà veient o escoltant o el que sigui no sap de què va exactament el programa. Vull dir, què és el que feu en aquest Tremenda Fritanga? Bàsicament són tres adolescents parlant de coses i això seria el resum més simple que podria fer. Quines coses, per exemple, heu parlat al programa així? Com? De quins temes heu parlat al programa en aquests 24 programes que porteu? Bé, la cosa està en què, tornant una miqueta a la pregunta que m'heu fet abans, com ens organitzem, diguéssim, el plantejament que volíem fer nosaltres era dividir el programa en quatre seccions. Tres que fossin fixes, que fossin la meva, la de la Júlia i la del Jacob, i la quarta que fos la del convidat. I que entre aquestes quatre seccions no s'expliquessin entre si. I d'aquí ve una miqueta la gràcia que crec que té el nostre programa, que és certa espontaneïtat. Llavors, jo m'he enfocat més en tot el que és música. Jo cada setmana porto un artista, un estil, un concepte musical. I llavors, doncs, m'informo una miqueta i els hi exposo a la Júlia, en Jacob i al convidat-convidada. La Júlia es dedica, bàsicament, podríem resumir-ho en parlar més aviat de tendències. Tot el que, diguéssim, està de moda, molt entre cometes, i més aviat enfocada en les xarxes socials. I després, en Jacob, què fas tu?
jo faig el que puc. I, pues, no, però realment jo intento parlar de coses que a mi em molesten o coses que jo faig. O sigui, jo és que soc molt egocèntric. I, doncs, sempre el que parlo són coses que he descobert, que, mira, pues, em ve de gust parlar o simplement, no sé, les que se m'acudeixen 5 segons abans de començar el programa. També. Jo, com a insider, diré que és tal qual. O sigui, el Jacob arriba... Ja li vaig dir, li vaig dir al programa, el Jacob és aire, i el Jacob arriba i el primer que li passa pel cap ho diu, agafa i, ho fa. I allò és el seu tema. Els seus 10 minuts expressa i quan el Joan li fa des de la cabina corta, corta, que t'estàs menjant la secció de la Júlia, ell fa com el seu alegato, la seva conclusió i arreu. Però a mi, jo sempre jo els he dit, el que m'agrada és que són superfrescos, que són... És molt veritat, nosaltres que els coneixem de darrere les cames, de darrere els micros, de darrere el bigoti que estem dient avui, són tal qual se'ls escolta per la ràdio i se'ls veu ara pel canal de YouTube. I la música que heu triat d'entradeta s'enganxa moltíssim i això és molt guai, ho he de dir. Jo veig això és gràcies a en Joan, que és un artista. Sí, diguéssim que l'entradeta, la part graciosa està en què? Tot i que des del programa 1 fins al programa 20 vam tenir la cançó que es diu... Ui, sí, no me'n recordo. És de la Miss Nina, la toxicària de la Miss Nina. A partir del programa 20, diguéssim que la van canviar per una ocasió Move Your Seat, no me'n recordo de la grup. La va canviar en Joan per amor a l'arte. Sí, no va preguntar, de fet, no va fer res. Tinc pensat en el programa 40, si arribem, que esperem que sí. Si no ens sent que no va sí, la idea és tornar-la a canviar. Molt bé, reinventar-nos. Sí, i nosaltres poder escoltar-ho. Alguna idea de futur, alguna idea per renovar, a part de la cançó, de cara al programa 40, 50, vols que feu? Home, jo, com a tècnic, tinc l'objectiu d'aconseguir, com a mínim, en aquesta temporada, fer un programa en directe. Jo penso que diria d'agafar un croma o alguna cosa, també. No, jo vull fer un programa en directe. Un és real, l'altre és fantasia. Exacte. I a part de ser un programa en directe, jo què sé, potser com a objectiu també m'agradaria... Em vaig estar informant i vaig... M'he estat informant del passat de Ràdio Cardedeu, que hi havia un programa que es deia Mix Max Música, que algun programa es va emetre també per la tele. I aprofitant que ho gravem en vídeo, doncs no ho deixo anar, a veure que potser també molaria. Sí, aquí segur que ens engresquem a ajudar-vos en el que sigui per tele sempre. El que estàs dient és una idea que ronda per la tele, perquè també existeix la proposta de que el punt de trobada s'emeti simultàniament per televisió i ràdio. Primera notícia, Lluís, però vale. Pues parla amb en David Molina, que la idea li rondava pel cap. Nois, us hem d'acomiadar. A més, vosaltres esteu de camí cap a un aniversari, si no m'equivoco. Sí, correcte. Us anàvem a dir el mateix. Així que moltíssimes gràcies. Quedeu-vos amb el títol La banda la corona, futur de la ràdio de Cardedeu. Ens agrada el vostre programa, ens agrada la música que punxeu i ens agrada la vostra bogeria i fantasia. Lluís, casa't amb mi, sisplau. I sobretot una cosa, a tothom que estigui veient i escoltant la ràdio i la tele, aquest dissabte a les 10 estem programa. Avui. I estarà també disponible a YouTube. A tu ja t'ho cal per a mi. Sí, però és igual. Així m'agrada, que feu falca i que us feu autopromoció. Aquest dissabte, avui mateix, per la nit, a les 10? Correcte. Per la ràdio o el canal de YouTube penjat? Sí, mica... per la ràdio i al cap d'una estona, en teoria, quan ja s'hagi acabat d'emetre per la ràdio, estarà disponible a YouTube i per la gent que no tingui YouTube doncs també està a iVox. Tot i això, vull dir, molaria que ens seguíssiu a les nostres xarxes socials @tremendafritanga a tot arreu menys a Twitter, que és @tremendafritanga. Perfecte. Molt bé, doncs, nois, moltíssimes gràcies per estar avui amb nosaltres parlant de ràdio i celebrant, ja que vosaltres hi treballeu, doncs què millor que tenir-vos a vosaltres per parlar d'aquest mitjà. Perfecte, moltíssimes gràcies, Lluís. Gràcies a vosaltres, Núria. Adéu, macos, que gaudiu aquesta tarda. Que vagi bé l'aniversari. Merci, un cop molt gran, adéu. Lluís, jo no sé si tot aquest rato que portem, tota aquesta estona, perdó per dir rato, que portem aquí, ja tens nom pel nostre programa que farem de ràdio. Ai, és que no sé.
T'he pillat una mica així. Molt, però molt... molt no sé. Ai, com li diríem? Safreig Cardedeu? No. Roba estesa o alguna cosa així. T'imagines que féssim els capítols de roba estesa radiofonats? Doncs podria ser punt de trobada, en veritat. Perquè és com el punt de trobada una mica... Ja et dic, parla amb els Davids. Que... Però això no m'ho havien comunicat. L'Ari, espero que tampoc ho sàpiga, eh? La idea rondava per allà, de portar la ràdio més a prop de la tele i unificar... Però no anar a fer el programa allà a la ràdio. No, no, fer-lo des del plató. Això és com molt d'insider, eh? Però si ens diem Ràdio Televisió de Cardedeu, quan més units. Per això estem avui aquí, en veritat, també, per acostar, tirar cap a casa i visibilitzar una mica el que és aquesta exposició sobre la ràdio, però també per donar a conèixer a casa la ràdio, perquè, com dèiem tota l'estona, és un espai que no es veu, que s'escolta, doncs ara intentem una mica... Que es vegi també, que s'escolti. Sembla mentida, però ja hem fet tot el viatge que havíem promès de passat, present i futur de la ràdio. No sé, jo crec que hem conegut una miqueta més a Joan Grífols. Com us dèiem al principi, teniu l'entrevista amb la Maria Planes i també teniu el reportatge que parlàvem abans de la Norma, on podreu conèixer una mica més el Joan, i si veniu a l'exposició encara el podreu conèixer. A més, ja us han explicat que l'exposició és temporal i és gratuïta. Fins al setembre. I la teniu aquí, al Museu de la Vila de Cardedeu. Nosaltres ens acomiadem ja, Núria, no? Sí, la veritat és que sí, que ens acomiadem i anem a veure si hi ha castells o no hi ha castells. Jo crec que he vist passar gent quan hem entrat al museu, així que potser podem gaudir d'una estoneta de la Diada de Castellers. Ho podreu recuperar dilluns al Cardedeu Informatiu, com sempre, i tindreu allà totes les notícies del que passa el cap de setmana, que avui també hi havia fèria d'abril a la Tèxtil Rase, o sigui que si la nit no sabeu què fer i voleu una mica de festita, podeu anar allà també. Si ens ho permeteu, nosaltres ens acomiadem com si estiguéssim a la ràdio i no ens veiés ningú, així que suposo que ballarem una miqueta amb la música, no? Bueno, ja balla el Lluís, jo el miro. Que tingueu bona tarda. Adeu i gràcies.